La plaça de l'Ajuntament començava a omplir-se de fallers i falleres acompanyats de la música i enguany també del paraigües. La pluja no va ser cap impediment per als fallers i les falleres de Benaguasil, que després de 2 anys esperaven la crida de les falles 2022. A les portes del consistori, la corporació municipal rebia els màxims representants de les 10 comissions, les falleres majors, Alba i Daniela, i la presidenta Pepa. Des del balcó, l'alcalde de Benaguasil es va dirigir a tot el públic. Fa 3 anys que no es cremaven les falles, però avui les falles renaixen a Benaguasil i Benaguasil torna a estar en falles. Avui obrim el poble, els casals, avui obrim els nostres cors, però obrim els sentits a la nostra felicitat. A continuació, Alba i Daniela van poder donar el tret d'eixida a les falles amb el seu discurs ple d'emoció. Poble de Benaguasil! Després d'una llarga travessia, plena d'obstacles, incerteses i moments complicats, per fi hem arribat a bon port. Per fi hem arribat al balcó dels somnis, al balcó de les falles! La felicitat ha tornat a les nostres cares. Sabíem que això arribaria, que tornaríem ací, al balcó de l'Ajuntament. I així ha sigut, perquè ací estem donant testimoni de que la il·lusió fallera és invencible. Les dos, amb força i amb més ganes que mai, van anunciar el més esperat. Falleres i fallers, diem i proclamem que ja estem en falles! Les falleres majors van aprofitar la crida per a fer un crit a les falles amb responsabilitat. És l'hora de tot lo nostre, però ho hem de fer amb molt de coneixement. Hem de fer gala de la responsabilitat guanyada a pols que ens permet estar avui ací. Nosaltres, els fallers, hem de demostrar que som capaços de posar el poble en flama i a la vegada de guardar la seguretat corresponent. L'acte va acabar amb un crit de falles i amb una pluja de serpentines, pólvora i música. Vos demanem que junteu els vostres cors de foc i de flama amb les nostres veus per a dir tots junts, una i més, que visca les falles i que visca Benaguasil! Ha sigut impressionant després de 3 anys, ha sigut molt emotiu i m'ha agradat molt l'experiència. Molt il·lusionada i moltes ganes de veure si per fi podem començar a viure unes falles i molt contenta de poder anar el tret d'eixida a les falles 2022 després de 2 anys de pandèmia i molt més tranquil·la que el 2020. Pues han sentit superfeliços, és que diguen ja comencem, es pareix mentira que no haver arribat a aquest moment, però estic supercontenta d'haver viscut això. Que diria que disfruten tot este any esperant que no vinguen més pandèmies i més enfermetats, que disfrutem el dia a dia i viurem superbé i tots en germanor. Que se ho passen bé i que disfruten molt. Que per favor que mai deixen de lluitar, que n'hi ha que pelear per plantar falles i per defendre el nostre patrimoni, que n'hi ha que aguantar fins la pandèmia, plova com avui, n'hi ha que tirar avant sempre i n'hi ha que cremar falles i seguir avant sempre. Finalment, l'acte va acabar amb una foto de família amb els màxims representants i amb la presidenta de la Junta Local Fallera, la regidora de Falles i l'alcalde de Benaguasil.
És un acte superemotiu, és l'acte més esperat, és el primer i després de 2 anys la gent tenia moltes ganes. Les falleres majors estaven emocionades, la gent ha aguantat la pluja, se'ls veuen ganes, en il·lusió i molt contenta. La veritat és que esforç i molt de nervi, però molt contenta. En Benaguasil tornem a estar en Falles. Avui han fet l'acte de la crida, l'acte que dona inici a les Falles a Benaguasil. I ho han fet en un moment en el que, pese al fred i pese a l'aigua, tota la gent del món faller de Benaguasil ha volgut estar present. L'agraïment de l'Ajuntament a d'ells i a d'elles, però sobretot també a Alba, a Daniela, perquè volem que siga el seu any. Volem que tinga tot allò que la pandèmia ens va fer un parèntesi i que ens va trencar per complet. Més de 1.000 dies sense tindre falles, sense poder cremar-les, tenint estratges als armaris, i el que volíem era disfrutar d'elles. Ara sí, Benaguasil tornarà a celebrar la festa fallera.